Més de 300.000 alarmes com aquestes. De les 536 empreses de seguretat privada que desenvolupen l'activitat a Catalunya, fins ara la Generalitat controlava només les 177 que operen exclusivament en l'àmbit català. A partir d'ara, a més, la Conselleria d'Interior tindrà les competències d'inspecció, control i sanció de la resta. El govern també autoritzarà i controlarà els centres de formació del personal de seguretat. Amb aquest decret estructurem clarament quina és l'estructura de seguretat en matèria també de seguretat privada pel que fa a la Generalitat, quines són les autoritats que hi han d'intervenir i, a més, tota la capacitat d'intervenció de la qual es dota no només l'estructura d'autoritats de la pròpia Generalitat, sinó també l'administració de seguretat privada. Amb l'entrada en vigor del decret que aprovarà dimarts l'executiu, també es preveu el traspàs de les competències en matèria d'investigació privada. Seran els Mossos d'Esquadra els que controlaran els 343 detectius privats col·legiats que hi ha al país, a més d'assumir la resta de competències sobre seguretat privada.